També parlant de serveis mancomunats, ens arriben notícies, veurà que estem ben informats, senyor alcalde, que vostè ha enviat un escrit al Consorci de Residus en el que manifesta la voluntat de l'Ajuntament de Gandia d'abandonar aquesta institució mancomunada que s'ha d'encarregar de refregar tots els residus de la nostra població i de la de moltes altres comarques. Si això és així, a nosaltres ens agradaria que es confirmara aquesta notícia. Si això és així, que ens diguera què passa amb el FEM. No sé si ens imaginem que voldrà anar a parar, no crec que es dediqui a abonar els camps de golf, els múltiples camps de golf que vol fer en la ciutat amb el FEM generat per la ciutat de Gandia. En fi, què hi ha d'això? Perquè, li dic molt curt, nosaltres hem fet un estudi, en aquest moment nosaltres podem treure el FEM i el traslado del FEM per 50 euros, se'n demana 108 euros i ells simplement han dit que aquest preu este ajuntament no el pot pagar. M'han contestat que no és l'Ajuntament, que són els veïns, i jo s'ha contestat que és el mateix. I han dit que aquest preu no podem pagar. Ni el que jo he dit en veu alta ho pensa el 75% de la comarca, el qual no s'han atrevit. Havien unes oficines, vam fer una sèrie de coses, i nosaltres hem dit que nosaltres entenguem que tenen que pensar i repensar el preu. Però aquest preu, aquest Ajuntament no pot pagar-ho. Ara, això sí, si m'obliguen, doncs anirem, podem fer altra cosa, però sempre estarem queixant-nos de que realment nosaltres no podem, i per això he dit que no tenim ningú interès de pertenèixer a aquest consorci. I entenguem que no tenim que ser nosaltres que tenim que haver patalejat ara, sinó tenia que haver-se patalejat des de votantes d'aquest Ajuntament quan se sabien els preus, se sabia el que anava a fer-se. Entonces, simplement és una política la mateixa que estem seguint en tot. Estem intentant arribar a una austeritat i arribar a llevar tots els gastos superflus. Com vostè ha dit antes, jo no dic res perquè estava fent-se molt llarg. Quan vam parlar del famós transport, ningú va llevar el transport, però 1.800.000 no anem a gastar. A veure, el transport anem a parar, però això és igual. Nosaltres el que anem a fer és adequar els sistemes. Quan nosaltres estem pagant 108 euros per la basura i hi ha algú que té, ho diuen ja molt aguartament, això no ho paga l'Ajuntament, ho paga el veí. I jo estic així perquè m'han votat els veïns i avui per avui treballant per als veïns. I vostè pensa que està igual. Que un altre tema que algú no s'atrevís a dir-ho, però jo esta vegada, la veritat, 108 me pareix exagerat. Front a 50, tinguent una planta de transformació no arriba al quilòmetre i mig de ser. Sí, simplement m'atreviria a demanar-li, per favor, si pot ser que es convoqui una comissió per tal de debatre aquesta qüestió i així vostè ens passa també les dades, perquè potser si després de veure les dades arribem a aquesta conclusió, nosaltres podríem fins i tot donar suport a això. Si té a bé convocar una comissió en què almenys aquesta qüestió es debata. Si li pareix, hem convocat demà o després demà una reunió d'urgència que va convocar el Consorci en el moment que acabem i veig jo estic encantat que vostè realment es posi al costat d'aquest govern per a dir que 108 euros no es poden pagar, quan tenim una proposta de 50 euros. Si després no vol posar-se al costat, si no, ja no passa res. És bueno que sí i l'altre al front. Vol el primer, no, vol el primer. Ensenyem la proposta de 50 euros. Per això li dic, 50 euros estem pagant avui. Si falta molt estem pagant 52, si fem una garantia en 50 tenim. Però independentment, senyor Facund, nosaltres assistem per a defensar primer que res Gandia, i això no se l'olvida mai. I perquè algú pot estar pensant que estem en contra d'alguna cosa, no estem en contra de res. Simplement, 108 euros els ciutadans de Gandia, per voluntat pròpia, no van a pagar-ho. Una altra vegada que diguen aquí no hi ha otra. Bueno, pues en el camp acatxat i pegadins, ho hem fet més. I la tercera i última qüestió, senyor alcalde.